Doncs nosaltres venim a fer la música que acompanyarà els Miquelets durant la seva sortida fins aquí a l'escenari quan hi ha el plec espai temporal. Nosaltres normalment toquem batucada, però per aquest acte preparem ritmes una miqueta més militars, més tipus banda sonora de batalla. Venir a un acte cultural és molt maco, ens agrada moltíssim i és un acte que se surt totalment del que nosaltres fem durant l'any, així que sempre és benvingut. La sensació, sobretot en aquest acte, quan tot està a les fosques, quan la música sona, després del mapping i tota la gent avança amb les antorxes, és una sensació molt maca de plenitud i sobretot la participació de la gent és maquíssima, el recolzament és molt maco.